Primera part, 0-0. Home, jo et dic que al partit li falta una mica de màgia, Jo crec que he de posar una mica de màgia. Ja porto jo els cromos de Panini, que ja ho sabeu. Espera, Ansu amb Lewandowski, a l'interior de l'àrea, el retall de Lewandowski, el xut de Lewandowski, gol! Gol de la Fera, polonesa, és un gol de traca, i mocador, és un gol de crac universal, és un gol de nou estel·lar, descomunal, estratosfèric, és un gol que s'ha construït ell solet, rep la pilota en una zona que aparentment no és perillosa, fa un control meravellós, genera l'espai, el retall i la pilota creuada, impacta en el pal i entra a la porteria de Rakovic. Gol preciós, gol important, gol de crac, gol d'en Robert. Ha marcat Lewandowski, ha marcat el Barça, ha aparegut la màgia, Som Moix, Mallorca 0, Barça 1. Que important era obrir la llauna d'aquest partit, que de moment era ciment pel Barça, 9è gol a la Lliga ja de Lewandowski, 12è del polonès en el que portem de temporada, saltiró, puny dret tancat, de seguida pinya de tots els seus companys, i no m'estranya que tota la banqueta del Barça s'ha aixecat i ha sortit a aplaudir aquest golaç de Robert Lewandowski. I que no pari la festa, obrim la primera estrella de la tarda, vinga, va ben fresqueta, som-hi amb alegria! És un golaç, però un golaç, Espectacular, és un gol realment de crac, d'aquells que et soluciona partits, que et soluciona lligues, perquè veiem lo difícil que era generar ocasions, la primera que tens, i se la inventa ell, perquè és cert que hi ha el moviment aquest de venir a rebre pilotes a darrere, que sembla que sigui absurd, perquè total no acaba generant espai, bé, generes una mica d'espai, però després el retall i el xut a la base del segon pal, has de ser molt, molt bo per veure aquest tipus de rematades, i la importància. Votar malament en el rival, a punt de perdre-la. L'àrbitre no xiula res, i això és servei de banda favorable al Mallorca a la dreta de la seva defensa. 5 segons i haurem arribat al 48. Gireu-vos de cara a tothom. S'empipa moltíssim Xavi. Mafeo amb Dani Rodríguez, xiula el senyor Gil Manzano al final del partit a Som Moix i a la sintonia de RAC1. Victòria del Barça, Mallorca 0, Barça 1. Val el gol de Robert Lewandowski. 3 punts d'or per continuar pressionant el Real Madrid, que jugarà demà. Continua el frec a frec Madrid-Barça, gràcies a un davanter descomunal com Leo Lewandowski i a un porter que també marca les diferències com Ter Stegen. El Barça, que no ha jugat un bon partit, que s'ha trobat amb un mur defensiu gairebé inexpugnable, que ha patit al darrere. El Mallorca ha xutat més que el Barça, però avui el Futbol Club Barcelona ha marcat la diferència a les àrees gràcies a Ter Stegen i Lewandowski. Els 3 punts volen cap a Barcelona, 0-1, i ara ja concentrar-se per un partit determinant, el de dimarts, el Giuseppe Meazza. Xavi, quan s'ha acabat el partit, ha esbufegat, ha fet que no amb el cap, marxava descontent l'entrenador del Barça, sobretot amb els instants finals del Barça. Avui ha patit aquí a Son Moix. Xavi n'és conscient i marxava amb aquest regust de boca cap al túnel de vestidors, però triomfa al cap i a la fi, molt, molt important.